Fundació Abertis t'apropa a la mobilitat responsable. Soc al Museu de l'Automòbil de Sils, a Girona, fent un treball de recerca sobre cotxes d'època. Aquí es mostren peces úniques, com aquesta rèplica del primer cotxe de l'estat amb motor d'explosió, construït l'any 1889 per l'industrial Francesc Bonet. La història dels cotxes és apassionant. Darrere dels més antics hi ha històries humanes de gent que va invertir diners i molts esforços en fer realitat el somni de la mobilitat, que era canviar el transport de tracció animal pel motoritzat. Tota una revolució que va fer del món un lloc més petit. Aquesta màquina tan rara és un cotxe. És un Merryweather de l'any 1883 i funciona amb un motor de vapor. Cotxes a la seva època futuristes que van trencar esquemes. Aquestes i altres màquines plenes de mecanismes estranys eren els cotxes del segle XIX. Com si ara per primera vegada veiéssim un cotxe volador de l'any 2150, per exemple. Fliparíem, no? El motor de vapor es fa servir fins al 1920 perquè és pesant, sorollós i fa por. El substitueix el motor d'explosió. Mentrestant, als Estats Units, un industrial perfeccionista construeix el primer cotxe amb motor de gasolina. És l'any 1896 i l'home es diu Henry Ford. Anys després, quan a Europa es fan cotxes de luxe per als rics, Ford implanta el concepte de producció en sèrie i fabrica el model Ford T per a la classe mitjana nord-americana. El cotxe fou un èxit internacional amb 15 milions d'automòbils fabricats, una xifra increïble per a l'època, només superada el 1972 per Volkswagen amb el llançament del fascinador Escarabat. Em dic Salvador Claret, soc empresari i el meu primer cotxe el vaig tenir amb 11 anys. El que més m'agrada és trobar la peça, buscar la peça, restaurar-la i conservar-la. Són cotxes que tenen tot un procés històric, històries de família a l'entorn d'aquest automòbil. I a mi el que verdaderament m'agrada és seguir aquest rastre. El cotxe que per mi té més significat és un bebè Peugeot del 1913, que el meu pare me'l va regalar quan tenia 11 anys. Jo vaig estar immersa a la restauració d'un automòbil. Els mecànics me feien fora, però jo estava allà, que també volia col·laborar, i lògicament és el cotxe que més satisfaccions m'ha donat. Aquesta carretera la conec i sé que és perillosa. De sobte començarà un tram amb un fort pendent descendent. És aquí. A partir del senyal comença el perill d'un descens del 10%. Vol dir que baixaré 10 metres de desnivell cada 100 que en recorri. És important circular amb la marxa més curta possible perquè actuï el fre motor del cotxe. Mai s'ha de baixar en punt mort o frenar en excés. Així s'evita que els frens s'escalfin massa. Al 1900, a Barcelona, la circulació dels primers vehicles a motor afecta la convivència entre conductors i vianants. Molta gent pensa que els nous automobilistes provoquen desconcert, caos i irritació, i se'ls considera víctimes d'una moda. 100 anys abans, l'invent del ferrocarril també devia causar un gran impacte. L'any 1804, a Anglaterra, s'adapta un motor de vapor a una locomotora i neix el ferrocarril de vapor. El ferrocarril ha estat un mitjà de transport vital per al desenvolupament dels països. D'altra banda, la literatura i el cinema han contribuït a la seva mitificació, com l'Orient Express, que va inspirar l'Agatha Christie, o les pel·lícules de la conquesta de l'Oest. Alguns trens mítics encara existeixen, com el Venice Simplon Orient Express, que creua Europa amb cotxes llit del 1926, el Transsiberian, que va des de Moscou fins a Vladivostok, el tren als núvols, que travessa els Andes argentins i s'eleva a més de 4.000 metres d'alçada, o el Blue Train, que des del 1880 creua part d'Àfrica. Al segle XVIII, el monjo franciscà Roger Bacon va predir que les màquines mourien els vaixells sense remers i els carruatges sense la força d'animals. Ara la NASA i altres companyies punteres prediuen per al 2020 l'existència d'un cotxe volador, de 4 places, que anirà per terra i s'enlairarà verticalment. Ja ho veus? Si no tens carnet de cotxe, treu-te-la aviat, perquè la cosa es preveu cada vegada més difícil. Y si hago algo nuevo que me guste a mí, me dices que no. Es un dilema que a la hora de salir me culpes a mí.
Fundació Abertis t'apropa a la mobilitat responsable.